Jo considero que la formació no té edat, tant és que siguis jove com gran. I aquí vens i t'expliquen moltes coses que a la millor tu t'han passat per alt o no has tingut temps per profunditzar-ho. Moltes vegades veus un reportatge de, per exemple, el Camins, que fa aquells viatges a l'Antàrtida i tot allò, i ja t'hi trobes i penses, mira, jo no hi podré anar mai, però jo ho he vist i ho he viscut. Auga és un tipus de gent que està interessada per la cultura, pel saber. Un centre, jo diria, educatiu, sobretot per la gent gran, i completament positiu. És una forma d'anar-te informant i anar-te formant, encara que sembli que a la nostra edat ja no ens hem de formar, que ja estiguem formats, no, però perquè sempre ens surten coses interessants i ens ajuden a saber més. Ja dic, va néixer, va ser una cosa del Magí Puig, que va dir que li agradaria fer això. Una persona molt coneguda a Igualada, i amb els curtidors i tot, i sempre li ha agradat, molt inquieta de fer coses culturals. I vaig començar que llavors això es feia a la plaça del Rei, allà on després va ser l'escola de talleria. I allà era molt petitet, era una aula. Però amb els anys es va anar allargant, es va anar fent gran, més gent, i mira, acabem aquí a l'Ateneu i cada vegada no hi acabem. Acabat vam anar al mercantil, perquè allò es va fer petit, després vam anar a baix al museu i després ja vam venir aquí a l'Ateneu. Actualment aquí tenim de 300 a 350, 400 persones, depèn del tema que es doni. Convideu-vos que vingueu a l'Auga, que proveu si us agrada, si no us agrada. Som una colla que ens trobem sempre aquí, jo conec gent d'Igualada, vull dir que m'he fet amiga aquí i ens coneixem i ens esperem cada setmana, ens trobem i parlem les nostres coses i allò que passa. Trobar un ambient bé i enterar-me de coses que de vegades les sé i de vegades no. Jo que recomanaria a totes les persones que tenen el dilluns lliure que vinguin aquí, perquè a part que és molt distret, és formatiu.